Christmas time, I love you. The winter months are cold, but I feel warm inside. 'Cause though the nights are long, they're full of cheerful song. As everybody celebrates Aquest any m'he portat molt bé. Mama! Què passa? No vull escriure la carta que està començada, ho vull escriure tot jo, es pot? Esclar que sí, carinyo. Agafa un full i l'escrius tu. I puc escriure amb boli de color? I tant que sí. Pots escriure la carta allà on vulguis. L'important és que arribi als Reis. Guai. Estimat Rei Max, aquest any m'he portat molt bé i per això vull un patinet, una pilota de futbol, però de les de veritat, samarreta al Messi, una bicicleta nova, un esca elèctric. Mama, com s'escriu esca elèctric? Doncs no ho sé. No ho sé, després ho busquem a internet. Després quan? Tot això has de demanar. Li falten codes encara. Ja, i ja creus que els Reis podran carregar amb tot això? Clar, si som mags. Ja, carinyo, però els Reis han de portar regals per tots els nens. I si tothom demana tantes coses, no podran portar regals per tothom. Pues a mi que m'ho portin un altre dia. Escolta, tu no volies unes enganxines per la bici? Sí, I aquell llibre dels esportíssims? també. I un estoig que em vas demanar que et comprés? Sí, però això em vas dir que m'ho compraries. Et vaig dir que potser. Doncs aprofita i li demanes als Reis. I les altres coses? Saps què podem fer? De totes aquestes coses que vols demanar, tria la que et faci més il·lusió i la resta la deixem per més endavant. Però les poso per si tenen lloc, les enganxines i les tots també, Molt bé, carinyo, com tu vulguis, però acaba ràpid que marxem a l'esplai. Hola, què tal? Com t'ha anat a l'esplai? Molt bé, Sam, jo escric la carta als Reis. Ah, sí, jo també ho he fet. Bé, però si els Reis només porten regals als nens. I qui t'ha dit això? Els Reis porten regals per tothom. Els nens els hi deixen a casa i els grans els hi porten els seus ajudants. Quin morro, però si els grans ja es compreu el que voleu. Ai, fill meu. T'he portat un regal. De què és? Ah, és una sorpresa. A tu t'agradarà. Joel, vine. Aviam, Digue'm. els Reis són mags de veritat? Clar que són de veritat. Doncs el país del pare no li porten regals. No, no passen els Reis perquè ells tenen unes tradicions que són diferents a les nostres. Però al pare també li porten regals. Clar, els Reis porten regals per tothom. Només has d'escriure la carta i donar-la al patge. Per tothom que escrigui la carta. Clar, per tothom. Els Reis tenen molts regals. Però si els acaba, llavors demanen ajuda a llocs com la farinera perquè busquin regals i tothom pugui tenir el seu. De veritat? Clar, que és de veritat. Vens a jugar? Puc anar. Clar que pots anar. Però quan et cridi, vine, Joel, és que no mamà. Com que arribem tard. Infant holy, infant
Què? Vas a dormir? Dona'm la jaqueta i deixa-s'ho amb el pal. Hi ha alguna cosa que no sigui material, que sigui... Una joguina que és per construir cosetes com cotxes, tant de matar. I demaneu... I demaneu alguna cosa per als altres? No només tot. Sí, jo no. Les pares, per la mama, per la iaia... Bona tarda, nois. Teniu cartes per donar-me? Sí! Oi, sí, home! Hola! Preu! Vinga, nois, quan jo donaré la carta, us agafeu les jaquetes i vareu amb mi que anirem a ajudar el patge a fer la seva carrossa. Això, vinga. Free from sorrow, praises voicing, creep the morrow. Christ the babe was born for you. Christ the babe was born for you. Thus rejoicing, free from sorrow, praises voicing, greet the morrow. Christ the babe was born for you. Christ the babe was born for you. Apa, tot per terra. Espera que te ayudo, ¿no? On vas descalç? A posar aigua. Mama, ja ho tinc tot. Anem a veure. Què has preparat perquè mengin els reis? Ja tinc galetes. I ja els agradarà? Clar, les galetes agraden a tothom. Les sabates, les tens preparades? Sí, ¿Y por qué tienen zapatos los reyes que van descalzos? perquè així saben que aquí viu un nen. Ah, entonces llevas las mías y las de la mamá también, ¿no? Va. Ja ho acabarem de fer nosaltres, això. Tu vés a dormir, que fins que no dormis no vindran els reis. Christmas time, I love you. Mama, ja han vingut els reis. The winter months are cold, but I feel warm inside. 'Cause though the nights are long, they're full of cheerful song, as everybody celebrates Yuletide. Christmas time, I need you. You take my jaded heart and make it full of joy. 'Cause you still care to put some magic in the air for every man and woman, girl and boy. And when you're here, I wish that you would stay forever, but you don't. No, you always go away. And when you're gone, I wish that we were still together, but we're not. And it has to be this way.